Jordi, que no he obert el mail. Preparat. Va, llestos ja. Hola, què tal, senyors i senyores? Què tal estem? Estem bé? Doncs me n'alegro, estem molt contents. Moltes gràcies per haver obert aquest mail i donar-nos una oportunitat. Ens presentem. Som en Jordi i l'Albert, joglars de professió, i anem pel món explicant les nostres històries quotidianes i incorrectes. No només ens dediquem a viure del cuento, a seduir a les noies boniques, en fi, a ser gent de mala vida. No. Com a descendents d'autèntiques nissagues de joglars, hem de saber adaptar-nos als temps que venen. I això què vol dir? Doncs que ens hem d'anar modernitzant. Nosaltres hem modernitzat els textos, la música i fins i tot el vestuari. Tot un luxe. Però la veritat sigui dita, que d'un temps cap aquí les coses no els veiem gaire clares, no? Sí que venia públic, sí que els auditoris estaven plens, però s'havia perdut aquella xispa. Què coi havia passat? De què coi es podia parlar al segle XXI? Doncs aquest és el quid de la qüestió. Nosaltres hem trobat la solució. Continuem parlant del mateix de sempre, però canviant la carcassa. En fi, si voleu saber 4 coses més sobre aquest espectacle, contracteu-nos. Històries quotidianes i incorrectes.